Espai Jove Bocanor reconeix els grafiters més destacats que han passat els darrers anys per l'equipament amb motiu del Dia Internacional de la Pintura amb una exposició. En fa 9 que celebra aquest dia amb diferents activitats. Aquesta exposició, anomenada DIP 2017, és una de les més destacades de l'edició d'enguany. Serà a la sala d'exposicions de l'equipament per a joves del barri del Carmel fins al dia 2 de desembre. Un comissariat ha seleccionat les obres més representatives per a una mostra col·lectiva que presenta els treballs a l'estudi i no sobre el mur de 15 artistes que han participat anteriorment en algunes de les iniciatives de l'espai, centrat en la difusió de l'art urbà, el grafit i la pintura mural. Podem veure diferents formes de treballar, no? Que cada vegada més el grafit ja no és una art aplicada amb spray, amb aerosol, però també és un art que utilitza el pincell, el rodó, etc. I diferents tècniques també artístiques.